impulsar un nou sistema de gestió dels residus no ordinaris, la targeta electrònica. Aquest nou sistema sembla que ha portat beneficis en l'ús de la deixalleria. Amb això hem aconseguit, doncs, bé, primerament, que no es veiem tants residus doncs, en els contenidors normals de Cardedeu, i segona, doncs, que l'augment d'usuaris de la deixalleria doncs, ens ha passat doncs, en l'any 2009 de 10.000 a 15.000, no? De la targeta electrònica ja en disposen 6.500 habitatges, tot i que encara ara es pot anar sol·licitant. A més, vull dir, dels 6.500 aproximadament que es van enviar als domicilis, doncs uns 2.000 han fet servir aquesta targeta, vol dir que és un 30% aproximadament. Nosaltres la nostra fita és arribar al 50%. Per tal de tenir clara la importància de l'ús d'aquest nou sistema, un dels tècnics de Medi Ambient de l'Ajuntament ens acaba d'exposar els punts més destacats del seu funcionament. Emplenar una instància a l'Ajuntament, que ho pots fer digitalment des de casa a través de l'oficina virtual d'atenció ciutadana, que és seu.cardedeu.cat, i si no també pots anar a l'oficina d'atenció ciutadana, a l'edifici de l'Ajuntament, des d'allà emplenar una instància, i llavors a final de mes, des dels serveis tècnics, tramitem aquesta sol·licitud d'instància i a mitjans del mes següent reps a casa la teva targeta, a partir de la qual ja pots utilitzar-la normalment a la deixalleria. De vegades, que durant aquest 2010 s'ha reduït una vegada i són 5 vegades, doncs en funció d'aquest nombre, a final d'any rebries el que és la bonificació. Que aquest any també la novetat és que la bonificació es farà directament a final d'any. Des de serveis tècnics controlarem el nombre de vegades que has utilitzat la targeta i a l'any següent, quan et cobri la taxa, ja rebràs directament la bonificació del 20% en cas d'haver-hi anat més de 5 vegades o més. Per poder consultar mensualment el nombre de vegades que has anat a la deixalleria i per tenir un recompte anual, es pot fer a través del portal de Medi Ambient, que és mediambient.cardedeu.cat. Allà trobareu un arxiu on està penjat el nombre de vegades que tots els usuaris han anat a la deixalleria. Per trobar el teu nombre de vegades has d'introduir el nombre UT que apareix a la targeta, i aquest nombre està lligat a la referència cadastral del domicili de l'usuari de la deixalleria. Introdueixes aquest nombre i directament ja et surt el nombre de vegades que hi has anat aquell mes i el nombre de vegades que portes acumulat durant l'any. Amb ella s'espera, doncs, aconseguir un Cardedeu més sostenible i conscienciat en el reciclatge.